I tenim amb nosaltres en Fernando Llop, el propietari d'Estampats Ecològics. Bona nit, benvingut, Fernando. Hola, bona nit. 30 anys d'estampats ecològics. Vau començar ja sent ecològics, doncs? No, abans no hi havia aquestes pintures amb el que no es podien fer els estampats ecològics. Llavors, el nom de l'empresa no era estampats ecològics, no, eh? No, el nom de l'empresa no era estampats ecològics. El nom de l'empresa arriba quan, bueno, quan treballem per unes marques que les quals treballen per nens o per dones embarassades, i llavors arribem a dir, bueno, doncs hem de buscar un producte doncs que sigui doncs més adequat per a aquest tipus d'estampacions. Ho veu veure clar, això d'entrar en el món de l'ecologia? O fa por perquè no s'acaba de, de dominar aquest món encara? No, el món de l'ecologia cada vegada va més. I sí que es domina, es domina molt bé. Perquè la diferència que hi ha és entre una pintura ecològica i una pintura no ecològica. Uh -huh. no, hi ha, no hi ha més diferència que aquesta. Bueno, el tipus de sacat, però simplement és aquesta la, la diferència que hi ha. Estem parlant d'un sector tèxtil que ha patit una greu crisi de fa anys. Com és que vosaltres us manteniu forts? És justament per aquest punt ecològic, que aquesta demanda? O quins són els vostres ingredients per dir "Ei, som el sector del tèxtil però encara hi som? Bé, bueno, sector... és, eh? és complicat, perquè el sector tèxtil se n'ha anat molt a fora, ara sembla que està tornant a entrar, però bueno, amb molt contagotes i no ho sé, perquè una miqueta de sort, una miqueta doncs, mirant els productes, una miqueta doncs, de treball, d'esforç, suposo que és el que ha fet que tinguem doncs, aquests 30 anys. Sou dels pocs que heu innovat i que heu introduït l'ecologia, o és un tema que ja s'està extenent en el sector tèxtil? No. Uh, aquest, uh, bueno, aquest tipus de pintures ja s'està estenent en el sentó tèxtil perquè també les grans marques també ho demanen ja. Mm -hmm. És un requeriment, eh? Sí, és un requeriment que ja comencen a demanar a ells perquè les pintures no siguin... Bé, bueno, el que realment són les pintures és que tu a l'hora de manipular-les doncs no, no et surtin... Bé, bueno, no siguin irritables. Sí. I, al bueno, no portar eh, dissolvents tampoc poden explosionar ni poden cremar-se, sinó que són totes base a l'aigua. Mm -hmm. I aquest és el punt d'ecologia. Aquest és el punt d'ecologia. Bé, bueno, tampoc creiem que una pintura ecològica o uns estampats ecològics poden agafar el que és la pintura i menjar-la. Mm -hmm. O sigui, això no, perquè el que porten és molt baix formaldeïdors que no siguin tan agressius amb l'ambient. Que no són agressius, porta això mateix, porta... Amb el medi ambient, vaja. Amb el medi ambient i sobretot pels nens, el que són els bebès, a l'hora que ho puguin o mossegar o xupar, que no agafi ningú res tòxic. Fantàstic, doncs amb aquest apunt d'estampats de, ecològics eh, ens acomiadem perquè no tenim més temps. Fernando, se'ns fa molt curtet, però moltíssimes gràcies i encantats de conèixer-vos i felicitats per la feina. Doncs pues bueno, gràcies a vosaltres. Fins aviat. Vinga.